cada any fem un concurs social que cada mes aportem un parell o tres de fotos d'un tema lliure i algun altre concret. I llavors es fa una classificació i llavors les millors fotos i les primeres classificades són les que s'exposen en aquesta exposició que avui inaugurarem. Normalment, per exemple, inaugurem el concurs nacional, que premiem molt bones fotografies, però que és de gent d'arreu. En canvi, aquí premiem les millors fotografies fetes a casa nostra per gent de casa nostra. Vull dir que té aquest doble plus que li dones a gent coneguda i que, en veritat, aprecies.